Josep Maria Subirachs, pensador i artista polifacètic, escultor, pintor, dibuixant i gravador. El caracteritza un alt domini de la tècnica i una gran escrupolositat formal. S'ha convertit en l'artista més representatiu de la revolució escultòrica de la Catalunya de meitat del segle XX. Format en la tradició del noucentisme, la seva trajectòria evoluciona de l'expressionisme a l'informalisme i de l'abstracció a la nova figuració. Josep Maria Subirachs, fill d'una família de classe obrera, neix el 1927 al barri industrial del Poblenou de Barcelona. El meu pare era un simple obrer, la meva mare també era filla del Poblenou, el barri obrer, i no es coneixen casos d'artistes de cap branca, diguem. La precària situació econòmica que viu la seva família a la postguerra obliga en Josep Maria Subirachs a renunciar a fer estudis d'arquitectura i amb 14 anys comença a treballar. El 1942 entra com a aprenent al taller de l'escultor Enric Monjo, però el mestre que en realitat l'influeix més directament és l'escultor Enric Casanovas. Casanovas era una persona extraordinària com a home i com a artista. De fet, jo vaig poder estar amb ell poc temps perquè es va morir. Casanovas era un noucentista pur. La influència del noucentisme és palesa en les obres primerenques de Subirachs. Vivíem en un món molt tancat aquí i vaig tenir una beca de l'Institut Francès. Per la meva carrera va ser importantíssim, no? Perquè vaig veure per primera vegada coses que ha sigut dificilíssim, sobretot en aquella època, veure-les en aquest país. Subirachs abandona la serenitat inherent a l'ús exclusiu de les línies corbes i a la pesantor de les formes plenes i estàtiques per refugiar-se en l'extrem oposat. El 1953, Subirachs ja ha configurat un estil personal i amb l'escultura a Europa inicia la seva etapa expressionista. A partir del 1949 i fins al 1957 va participar en els Salons d'Octubre que van suposar, per la seva voluntat de ruptura, un canvi de posició de la societat catalana enfront de l'art modern i que per a Subirachs van significar un important reconeixement públic. Després de veure obres seves exposades al Saló d'Octubre, el pintor belga Luc Père convida Subirachs a Bèlgica, on resideix i treballa des del maig de 1954 fins al març de 1956. A l'estudi de Luc Père realitza l'obra La dona de Potifar. És a partir d'aquest moment quan Subirachs es converteix en un escultor professional. Aquest pas de passar a fer a ratos perduts escultura a fer-la plenament, per mi va ser decisiu. De retorn a Barcelona i amb poc més de 30 anys, l'escultor rep el primer encàrrec d'envergadura, la decoració escultòrica del Santuari de la Virgen del Camino a León. El santuario fue recibido inicialmente con reticencias, pero fue una reticencia que enseguida, muy rápidamente, desapareció. Los que le seguimos cada día nos admirábamos más de cómo de lo informal salían figuras muy expresivas. Cuando uno mira estas grandiosas figuras, da la sensación de que está observando un mundo incluso precristiano, casi el mundo homérico, pero al mismo tiempo henchido de espiritualidad y de cristianismo. Sin embargo, a nivel, digamos, popular, la gente le costaba pararse a contemplar las fachadas porque no encontraban las caras con el realismo que aquí, a este nivel de un pueblo de Castilla y León, están acostumbrados a ver. Ha tenido que superar muchas dificultades e incomprensiones. Las fachadas de las catedrales eran catequesis cristológicas para mucha gente que no sabía leer ni tenía el catecismo en las manos. No produce solamente admiración, sino una cosa muy especial que muy pocas obras consiguen, és querida. Aquest conjunt monumental
culminació de l'etapa expressionista de l'escultor, ha estat considerat una fita en la renovació artística espanyola del segle XX. Abans de la inauguració del santuari lleonès, Subirachs ja havia fet algunes aportacions molt significatives a la seva ciutat. En aquell moment s'havia arribat a un punt que semblava que la figura ja no podia continuar fent-se i, per tant, es fa l'extracció. Forma 212 va ser la primera escultura abstracta instal·lada en un indret públic de Barcelona. La peça significa un pas decisiu de Subirachs en l'evolució cap a l'abstracció que caracteritzaria les seves obres dels anys 60. Tanmateix, per la seva situació allunyada del centre de la ciutat i en un indret recòndit, Forma 212 ni va tenir l'impacte ni va provocar les sorolloses polèmiques que 3 anys més tard causaria a Vocació Marinera al barri de la Barceloneta. Evidentment era una vocació marinera, perquè allò podia ser tant la proa d'un vaixell com la cua d'un tauró, era una abstracció, a més d'una valentia i d'una contundència que plantificada allà al mig del carrer va ser un cop impressionant. Era com una negació de l'obra clàssica que ve del Renaixement, que era tan ben feta. No es tractava de fer ja un Leonardo ni un Rafael, sinó que es volia una obra que negués. L'artista es va plantejar suggerir amb una obra no figurativa el clima del món del mar, però no el mar com a naturalesa, sinó el món de la navegació. Crec que les coses potser més creatives són en la meva època abstracta. Entre el final dels anys 50 i el començament dels 60, Subirachs inicia la sèrie de les penetracions i les tensions. Ella és una obra que està a Montjuïc, és de formigó i bronze, i està dedicat a la ciutat de Barcelona. És una obra d'aquella època que se n'ha dit de les falques, són uns elements que penetren uns dintre els altres i formen una estructura molt clara, molt neta. Aquest és una de les obres potser de més gran tamany, està a la ciutat de Mèxic i que va ser feta amb motiu de les Olimpiades que hi va haver a la ciutat de Mèxic. És una obra, per exemple, que és abstracta però que està plena de simbolisme també. L'any 1959, Subirachs realitza en col·laboració amb el ceramista Antoni Comella un mural de gres per a la façana de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona. Hi representa les taules de la llei. L'únic material plenament del segle XX que ha temptat Subirachs ha estat el formigó, del qual ha sabut apreciar i aprofitar les possibilitats que ofereix. El formigó armat, molt resistent a la compressió i a la tracció, permet fer obres de grans dimensions i amb estructures formals atrevides. Les noves tecnologies i els nous materials et siguin útils, és lícit que l'artista ho faci. I el formigó ha donat unes grans possibilitats, doncs les hem d'aprofitar. Jo tot ho dissenyo abans. I a més estic molt orgullós d'això, perquè en principi sembla de dir com una espècie d'inseguretat, de no atacar directament l'obra. Però no, perquè jo trobo que precisament el disseny, o sigui, projectar una cosa abans de fer-la, és una de les característiques que diferencia els homes dels altres animals. Les recerques que es plantejava Subirachs fins aleshores eren essencialment estructurals i matèriques, però a partir de l'abstracció evoluciona cap a una nova figuració amb la intenció d'enriquir la seva obra de més elements comunicatius. De manera oberta i manifesta, reivindica el tema, no pas l'argument ni l'anècdota. Fuig de la representació, però se serveix d'elements figuratius. Un precedent d'aquesta etapa va ser el monument dedicat a l'inventor del submarí Ictíneo, Narcís Monturiol, inaugurat el 1963. És un monument bastant diferent, que no hi ha la senyora amb el ram de llaurer ni el bust de l'homenatjat, sinó l'obra de l'homenatjat, en aquest cas el submarí.
A la Basílica de l'Abadia de Montserrat, l'any 1977, Subirachs dissenya la capella del Santíssim i aconsegueix crear un misteriós àmbit d'intimitat que convida al recolliment i a la reflexió. El fris de bronze, concebut com un passamà que s'estén a banda i banda de la porta que uneix la capella amb la nau, concentra gairebé tota la simbologia de l'obra subirachiana. Tots els elements remeten a una iconografia basada en la confrontació de contraris. A cada símbol del mal s'hi oposa un del bé. La Torre de Babel, representada també com a símbol de l'essència de l'art, metàfora de l'oposició entre l'home i la natura, apareix en diverses versions escultòriques. És interessant afegir que quan recupera els temes aquests renaixentistes o barrocs o del manierisme, el que ho fa no donant les obres senceres, com feien ells, sinó trencades, escapçades, com trencades. Això em sembla clau, perquè això és el que dona, diguéssim, el caràcter de que és real, de que és nostre, que és de la nostra època, perquè la nostra època, el passat, ens arriba fragmentat. Entre l'obra pública de Subirachs destaquen amb llum pròpia els monuments carregats de simbologia nacionalista. L'any 1982 s'erigia a Cervera el monument al redreçament de la Generalitat de Catalunya. El monument és constituït per 4 columnes de formigó que simbolitzen les 4 barres catalanes en un impuls ascendent per donar la sensació de redreçament. Jo crec que l'home fa obres d'art perquè té noció del temps, i té noció del temps, del límit del temps, o sigui, de la mort. Els altres sers no saben que s'han de morir, i per tant, com no saben que s'han de morir, van vivint d'una manera instintiva, sense cap preocupació metafísica. Però l'home sí que sap que s'ha de morir, l'home té noció del temps, i aquest fet dramàtic és la seva força, és el que fa que vulgui persistir més enllà d'aquest final gràcies a l'obra d'art. I jo crec que el temps s'ha de tenir sempre en compte perquè és el que ens dona la mida dels nostres límits, però també de la nostra grandesa. A la ciutat de Girona, l'any 1986, s'inaugurà una escultura que Subirachs denomina l'Arquitecte. És una obra que sintetitza estils d'èpoques anteriors de l'escultor: expressionisme, abstracció i nova figuració. A més de fets històrics i símbols d'identitat, també han estat homenatjats amb monuments commemoratius esculpits per Subirachs, personatges destacats de la història i de la cultura catalanes. Amb diversitat de formes, l'artista tracta de transmetre el sentiment col·lectiu sintetitzant el significat d'un fet o d'un personatge d'especial relleu històric. En la seva revisió de cultures pretèrites, l'escultor inclou la reinterpretació del tema eqüestre. En cap de les obres eqüestres no havia inclòs la figura del cavaller fins que va realitzar el monument dedicat al comte Borrell II. Neoexpressionista, abstracte i concret alhora, de majestuosa presència i que el seu autor va descriure com la primera estàtua eqüestre postmoderna. En el monument a Ramon Llull, el pensament del filòsof medieval és representat al·legòricament per l'escala de l'enteniment. Això és una obra que està a Montserrat, està dedicada a Ramon Llull i és una manera plàstica, tridimensional, de representar un dels grafismes de Ramon Llull. Sabem que Ramon Llull sempre tot ho dibuixava, les seves idees les dibuixava, i va fer aquella escala de la creació, dels sers de la creació, que jo vaig voler representar d'una manera tridimensional, també en formigó, en la muntanya de Montserrat. Sí, és una espècie d'escala que es va obrint fins a arribar a l'últim esglaó, que és purament cúbic, que simbolitza l'idea de Déu. En el monument a Francesc Macià, inaugurat a Barcelona el desembre de 1991, mentre la base simbolitza la història de Catalunya, l'escala invertida amb el final inacabat
suggereix que el país segueix construint-se dia a dia, avançant graó a graó cap al seu futur. El tema jordià és recurrent en l'obra de Subirachs, però cal remarcar que en abordar-lo sempre ha tractat de distanciar-se del caràcter folclòric del símbol, evitant representacions tòpiques. Un exemple del propòsit d'universalitzar el personatge és el mural que realitzà per decorar la lòtgia que comunica el pati dels tarongers del Palau de la Generalitat amb el pont neogòtic d'accés a la Casa dels Canonges. Jo crec que l'home és un animal de símbols, un animal que necessita la metàfora per crear el seu estil, la seva manera de viure, i jo m'agrada ser un escultor de Catalunya perquè m'agradaria ser recordat com un creador de símbols del nostre país. La Porta de Sant Jordi, que comunica el Palau del Lloctinent amb el Saló del Tinell, va ser concebuda com un gran plafó que sintetitza tota la història de la Corona d'Aragó. Les coses en la meva obra poden estar acertades o no, però vull dir, mai són arbitràries, vull dir, no n'hi ha res posat perquè sí. Subirachs ha viscut una època amb una pressió forta a nivell, doncs, inclús d'opinió, de crítica, que l'ha sabut superar a través de la seva independència com a creador i del seu llenguatge i de fer el seu camí. L'any 1986, la Junta Constructora del Temple pren una audaç decisió: encarregar a Josep Maria Subirachs la realització dels grups escultòrics de la façana de la Passió. M'agradaria poder-te fer un encàrrec molt important, la façana de la Passió de la Sagrada Família. L'escultor, que ja està en la maduresa de la seva carrera artística i que, des de molt jove, ha manifestat la seva admiració envers l'obra d'Antoni Gaudí, accepta el repte, però posa com a condició poder realitzar l'obra amb total llibertat, seguint el seu propi estil. Per a representar els tràgics 2 darrers dies de la vida de Jesús de Natzaret, l'escultor recupera l'expressionisme figuratiu buscant l'efecte dramàtic que el tema requeria i proposa una lectura que segueix una línia ascendent en forma d'S que es distribueix en 3 nivells. La narració, presentada de manera gairebé cinematogràfica, comença, doncs, a l'esquerra de la part baixa amb l'escena del darrer sopar de Jesús amb els seus deixebles i acaba amb l'escena de l'enterrament. Sant Gaudí no volia de cap manera que la façana de la Passió de l'escultura fos igual que la del naixement, i la cosa és ben raonable, no és el mateix. Doncs fer la glosa d'un infant que neix que fer la glosa d'un home que el claven a la creu. Jo crec que en aquesta obra de la Sagrada Família no hi ha el més creatiu de la meva obra, per tant, el que m'interessa és que l'altre sigui apreciat. El que passa que la Sagrada Família, doncs, pel seu tamany, diguem, i tot és tan espectacular, que sí que de vegades fa oblidar doncs, que hi ha una altra obra que en el fons té més interès i la gent distreta no la veu, no? Són més lliures i per tant és una obra llavors més creativa. Subirachs és conegut sobretot com a escultor. En realitat, però, es tracta d'un artista polifacètic que no s'ha expressat únicament mitjançant la creació tridimensional, sinó també gràcies a altres tècniques com el dibuix, la pintura, l'obra gràfica o l'encunyació de medalles. Després de la seva etapa a la Sagrada Família, un pensa que Subirachs està esgotat, ha fet tot el que havia fet, ha donat tot el que havia de donar i a més ho ha fet amb gran dificultat els últims temps. Clar, de sobte apareix aquesta obra renovada, evidentment utilitzant el seu llenguatge, la seva iconografia, i a mi m'ha sorprès moltíssim. No amb un quadre que esporàdicament un dia ha sortit, sinó amb una producció que continua
i que ens explica que l'escultor quan pinta està en plena vitalitat i renovat. Bé, és un canvi degut a que realment l'esforç que vol el treball de l'escultura doncs se'm fa impossible ara, però en canvi tinc necessitat per sobreviure de treballar, diguem, per omplir la meva vida doncs, treballant. I llavors la pintura físicament encara la puc aguantar. L'art, pel caràcter intemporal de l'obra i pel seu valor metafísic, és el que veritablement s'oposa a la mort. L'ésser humà, davant la tràgica informació que la vida té un límit, es revolta i inventa l'art per defensar-se de la desesperació, un suprem esforç per lluitar amb honor en una batalla perduda per endavant. L'obra de Josep Maria Subirachs és el referent de l'Espai Subirachs, un veritable espai antològic, un espai enclavat a Barcelona com a punt de referència en el circuit cultural obert als corrents artístics d'arreu del món.